Jo em miro la vida d'aquesta manera. Per què? Tens problemes? Sí, sí. Aquest matí he tingut bronca amb ella. Amb la sergent... No sé, mai me'n recordo de com es diu. Em sembla que hi té un 4, perquè és una lletra que fa així, rodona. Té un palet? Sí. És una Q. Sí? Sí. Segur. Fa anys que junts... Junts què? Que junts! Ja sé que m'ho podria haver muntat per... Perfuma-li una castanya. No, allò altre. Han al llit amb ella? Sí. Sí. Me l'haurien portat al llit. Si no fos per una cosa que he dit. Sí, ens hem barallat. M'he ficat amb el papa. No és gaire intel·ligent sabent que ella és catòlica. Ho sé que ella és catòlica, no ho sabia que fos el papa. És per riure, eh? El què? Això que tenim dins del coll que vibra estertòriament. Sí, és per riure. Escandalós coeficient d'intel·ligència de la policia.